Tot i que avui matí l'aeroport de Sant Joan no semblés gaire ple, hi estan programats 295 vols i s'espera que avui passin més de 45.000 viatgers i més de 225.000 a totes les illes durant el cap de setmana. Molts illencs aprofiten el pont per viatjar a la península i per visitar la família. Sí, aprofitem, anem a veure la família, anem a Menorca. Ve a veure la família i vuelvo domingo. Sí, anem a Sevilla. Vamos a València a visitar un poco la ciudad que no conocemos. D'altres ho fan per conèixer Europa. Yo voy a Hamburgo este fin de semana con mis amigas. Alguns amb un poc de retard per mort de la vaga nacional a França que encara continua. Aprovecho el puente. Sí, lo que tenía que haber embarcado ayer y por culpa de la huelga tuve que volver a venir hoy. Ayer me cancelaron el vuelo. Avui de moment hi ha dos vols cancel·lats, Berlín-Palma i Palma-Berlín. N'hi ha que parteixen, però altres trien Mallorca per passar el cap de setmana. A Palma l'ocupació hotelera per tot el pont és del 40%. Alguns hotels del centre de la ciutat fan quasi ple. A 90%. Y en general siempre son fechas buenas para nosotros. Obviamente estamos en el kilómetro cero de Palma. Hay españoles también de la península, hay mucho alemán, inglés y escandinavo. Tot i això, l'Associació Hotelera de Palma i Cala Major assegura que les dades d'ocupació són un 15% més baixes que les de l'any passat.